En aquest vídeo anem a resoldre un problema relacionat amb la mesura de la quantitat de substància de primer de batxillerat de Física i Química. El problema és el següent. En un recipient hi ha 5 per 10 elevat a 18 àtoms d'un element i tenim la massa, que és de 0,543 mil·ligrams. I ens demana quina és la massa atòmica d'aquest element i de quin element es tracta. I ens dona com a dades el nombre d'Avogadro. Un mol equival a 6,022 per 10 elevat a 23 partícules. La massa atòmica que tenim ahí, que està demanant, la massa atòmica s'expressa en grams per mol, amb la qual cosa haurem d'arribar a grams des dels mil·ligrams que tenim aquí, és a dir, haurem de passar els 0,543 mil·ligrams a grams i haurem de passar a mols els 5 per 10 elevat a 18 àtoms que tenim. Aquesta és l'estratègia del problema. Per tant, començarem amb els 0,543 mil·ligrams que pesen 5 per 10 elevat a 18 àtoms. I ara anem a convertir. Primer convertirem mil·ligrams a grams. Per tant, un mil·ligram equival a 10 elevat a menys 3 grams. Ja tenim els grams. I ara els àtoms els hem de convertir a mols. I per tant els àtoms van del 6,022 per 10 elevat a 23 partícules, o àtoms, en aquest cas, equivalent a un mol. Al fer aquesta operació, el resultat ens dona 65,30 o 40, 39 i pico, 40 grams per mol. Ara amb aquesta dada el que hem de consultar és la taula periòdica i en la taula periòdica busquem quin és l'element que té aquesta massa atòmica. I l'element que té aquesta massa atòmica concretament és el 5.